Jack Betts neix l'any 2017 a una petita botiga del barri de Gràcia. Ara, 4 anys després, ja som 15 treballadors, 4 botigues a Barcelona i una més a Sant Cugat. El nostre objectiu és recuperar el valor de la fabricació local i l'atenció al client propera i honesta, allunyant-nos dels falsos descomptes. Per això, oferim matalassos de marca pròpia, fabricats a Catalunya, amb una atenció especial als tèxtils, ja que venim de família de sastres. A més, ens fem càrrec de tot, des del concepte i disseny fins al muntatge del producte a casa del client d'una forma ràpida i professional. Aquest vincle tan estret ens ha permès créixer gràcies a les recomanacions dels nostres clients. Ara mateix, a Jack Betts estem potenciant la venda online amb un servei d'entregues més ràpid i encara així tenim un pla d'expansió arreu del territori català, però com sempre diem, poc a poc i bona lletra.